de nou, tornem a ser al canal de Roses 23 Abril per explicar-vos alguns conceptes clau que heu de saber respecte al transport de les roses. Heu de saber que teniu dues opcions. La primera és venir a buscar la vostra comanda als nostres magatzems. Podeu venir quan vulgueu, l'única cosa que haureu de tenir en compte és la capacitat del vehicle, perquè les cubetes no es poden tombar. La segona és contractar el nostre servei de transport. No us haureu de preocupar de res, només ens heu de donar una adreça i us les portarem allà on vulgueu. És important, això sí, que sempre estigueu localitzables, perquè el transportista us portarà la comanda normalment el dia abans de la diada. Com ja us hem explicat en altres vídeos anteriors, les roses us les entregarem en aquapacks com aquests. Per això, sempre els haurem de mantenir drets perquè no voldrem vessar l'aigua, oi? Així doncs, teniu dues opcions per escollir i aquesta decisió l'haureu de prendre en funció de dos factors. Una, la quantitat de roses que comprareu i dues, la capacitat d'organització que tindreu com a grup per venir a recollir les vostres roses. No us oblideu que si teniu qualsevol dubte, tot l'equip estem a la vostra disposició per qualsevol cosa que necessiteu. I recordeu, tots fem Sant Jordi!